Bon dia, em dic Kira i estudio primer d'ESO a l'Institut Ramon Turró. He fet molts amics aquí i la majoria de classes són superdivertides, com per exemple la de català. Hola, em dic Mohamed, estudio a l'Institut Ramon Turró i m'agradaria que els vostres pares o mares vinguessin a l'institut també per saber com és que els vostres fills hi estudien. Bé, doncs ja soc un dels professors més veterans d'aquest institut i estic molt orgullós de tot el que s'ha aconseguit. Tenim, considero, una qualitat d'ensenyament molt bona i a més que s'ha generalitzat al conjunt de la població i en aquest sentit animaria a tothom a conèixer les instal·lacions, però també a informar-se del que fem i com ho fem, i estic segur que
la informació serà molt positiva i ens animarem o ens animaran a acompanyar-los en aquesta trajectòria de formació dels seus fills.